Nosaltres els productes els treballem als nostres camps, a 10 quilòmetres de Barcelona, 12. Ens han quedat una mica a l'edat de pedra, però continuem intentant viure del nostre ofici. És molt complicat, cada dia més. En Josep assegura que la duresa, la inseguretat i el sacrifici que comporta la feina de pagès fan trontollar la continuïtat de les pageses a la Boqueria, que fa més de 100 anys que venen fruites i verdures de temporada a la plaça de Sant Galdric. La tasca i vocació de servei envers els veïns de la Rambla i de Barcelona han estat premiats amb un dels guardons Ramblista d'Honor 2020. Molt contents que ens hagi reconegut aquests esforços de tants anys. Que la majoria no hi són i que molts segurament s'hi han deixat la pell aquí, perquè ho han pagat amb la seva pròpia salut. Clar, les condicions aquí són dures. Les inclemències, encara que tinguem paraigues, doncs no deixem d'estar a l'aire lliure. En Josep forma part d'una nissaga vinculada a la pagesia i a aquesta plaça. De fet, la seva àvia ja hi venia a començaments del segle passat. Recordo que sempre em deia que aquí era moltíssima gent, que la plaça era ocupada fins dalt, i tot de pobles d'aquí al voltant de Barcelona. Sant Cugat, Sant Boi. Les pageses, una dotzena en l'actualitat, continuen oferint els seus productes de proximitat de dimarts a dissabte a la Boqueria.